Hem estat en Rafael Nadal i també amb el seu entrenador. Toni Nadal, com sempre, ens ha xerrat ben clar. No pot ser optimista abans de Monte Carlo a l'inici d'any, amb l'inici d'any tan irregular que ha tingut el seu nebot. Segons en Toni Nadal, els anys i les temporades passen i això es nota. No mos hem d'enganyar, que tenim més dubtes que mai, pues és normal perquè les coses enguany no han anat el que esperaven. Supos que sí que hi ha un deterioro després dels anys, de molt d'any de competició, de molt d'any d'estrès, de molt d'any d'estar allà pues, forçant en els màxims la màquina, pues, es deteriora ja. En Rafael el que ha d'intentar és fer el que vàrem fer durant anys, ser competitius en el 100%, estar pues, molt disposats a la feina, a lluitar i després ja veurem.